Bona tarda a tothom. Moltes gràcies per l'assistència. M'han dit que totes les ponències són molt puntuals, per tant, començarem. Anem començant. Primer de tot, moltes gràcies al BID per convidar-me, a IGEC, l'Associació de Joves Empresaris de Catalunya, també per convidar-me. Em presento i us explico què és el que veurem durant aquesta estona que durarà la ponència. Soc el Lluís Feliu, tinc una agència de màrqueting a Sant Cugat, amb seu a Girona i a Sant Cugat. Des del 2010 que vam començar sobretot gestionant xarxes socials. Al final, a veure, de vegades no saps si ets una agència de màrqueting o una agència de comunicació. Depèn del moment, doncs ens vinculem molt més a la comunicació o al màrqueting, però a l'hora de la veritat el que estem fent més és gestionar xarxes socials. I què ens ha passat durant aquests anys amb les xarxes socials? Un segon, que m'han dit que per aquí hi havia el passador. Bueno, passaré per aquí, a veure. Passaré per aquí, cap problema. Doncs el que hem vist durant aquests anys és que tot l'entorn de xarxes socials ha canviat molt. Merci. Tot l'entorn de les xarxes socials ha canviat molt. Abans, potser estem parlant del 2008-2009, les empreses volien tenir una presència, encara no saben per què, però volien tenir una presència perquè probablement volien posicionar-se, volien aconseguir clients, volien moltes coses i no sabien que les xarxes socials realment el que ens serveixen és per crear comunitat. Comunitat que probablement després convertirem en clients i que probablement gràcies a les xarxes podrem fidelitzar. Fidelitzarem i creem una comunitat d'usuaris interessats en la nostra empresa, en el nostre producte, en el nostre servei, però que haurem de monetitzar d'alguna manera. I aquí estem. Per això el títol de la ponència d'avui no el posa, però és com calcular el ROI a les xarxes socials. I dic xarxes socials i no social media perquè quan parlem de social media realment estem parlant de màrqueting digital i l'espectre del màrqueting digital és amplíssim. Podem parlar de campanyes de newsletters, correcte, d'email marketing, podem parlar de campanyes de SEO i SEM, podem parlar de web, podem parlar d'un tarot online o d'una casa d'apostes online. I tot això és social media. Perquè a l'espectre del social media simplement el que necessitem és que pugui haver-hi una interacció entre usuari i en aquest cas empresa, si estem pensant en empresa. Però què són les xarxes socials? Les xarxes socials són simplement una pota més del social media. Pensem que si el màrqueting és un espectre brutal, és un paraigües, un ventall amplíssim de serveis i d'accions, doncs les xarxes socials és una més. I en el social media passa el mateix. I què ens ha passat durant aquests anys? Que hem vist que moltes empreses han anat abandonant la seva presència digital a les xarxes socials perquè no han sabut trobar el què. Tinc una persona contractada 8 hores al dia dedicada a crear comunitat, a intentar vendre a través d'aquesta comunitat i no ho aconsegueixo. I no calculen potser la reputació, no calculen si fidelitzem a través de les xarxes o si prescrivim, si aquells usuaris conviden altres usuaris a venir a les nostres xarxes i acaben abandonant. Què va passar? Cap al 2015 vaig començar a fer un doctorat precisament perquè em vaig adonar que moltes pimes a Catalunya abandonaven les xarxes socials. És un tema que m'agrada molt, realment tot l'espectre del teixit empresarial català i molt enfocat a la pime, que és el motor de Catalunya, em genera molt interès, ja m'agradava molt la comunicació i aleshores va ser quan vaig decidir fer el doctorat. I el doctorat què vaig fer precisament? Doncs vaig estudiar la presència de les xarxes socials, de les pimes catalanes a les xarxes socials. I va ser quan em vaig adonar que la meitat de les pimes catalanes el 2015 no tenien presència digital, no tenien ni web. Algú bastant fotut. De les que tenien presència a internet, perquè tenien una web, moltes d'elles no tenien ni xarxes socials. I després, quan anaves investigant encara més sobre la presència d'aquestes xarxes socials, aquestes empreses a l'espectre digital, te n'adonaves que hi havia una taxa d'abandonament brutal. Les empreses començaven molt emocionades, començaven publicant molt, i al cap de pocs mesos començaven a afluixar, anaven publicant cada cop menys, i al final abandonaven les xarxes i ni les eliminaven, les deixaven allà flotant pel món, pel món cibernètic. Aleshores, per mi va ser una oportunitat de negoci. A l'agència ens hem especialitzat en calcular el retorn de la inversió a les xarxes socials perquè mantenim xarxes socials de clients, però a més sabem demostrar si són viables econòmicament aquelles xarxes socials. I per fer això, per comentar-vos, en una hora és molt just, però ho aconseguirem. Us he preparat una presentació, veureu que és llarga, al final de la presentació he posat el meu correu electrònic per si algú està interessat que li enviï per correu, li enviaré.
al principi de la presentació el que us vull explicar, i ja veureu que ara les passo molt ràpides, les primeres diapositives, és que fins fa pocs anys tot el que és càlcul del ROI el teníem molt associat a agència de màrqueting o agència de publicitat amb agències de mitjans. Les agències de mitjans, aquí tenim exemples de tota la vida, hem estat treballant, les agències de màrqueting o les agències de publicitat, hem estat treballant amb shares, hem estat treballant amb audiències, hem estat treballant per ocupar espais publicitaris, moltes vegades molt cars, que sí que teníem molt clar quin ROI ens generava, i teníem moltes mètriques. Però de cop apareixen les xarxes socials i tenim un buit. Les empreses poden ser grans, com les que apareixen aquí, o poden ser molt petites, com la majoria de pimes que no saben invertir bé els seus diners amb les xarxes socials. Què passa? Doncs que elles sí que saben, les grans saben calcular el retorn de la inversió d'un spot publicitari a TV3, per exemple. Però quan les envies a les xarxes socials i li preguntes quantes hores de community manager o d'equip de social media enfocat a publicar xarxes socials han dedicat i què han generat, els hi traiem els colors. Perquè moltes vegades no ho saben. Tenen claríssim que han d'estar presents a les xarxes socials, que han de crear comunitat, que han de generar tràfic cap a la web, etc. Però quan els hi preguntes i tanques el cercle, tu saps que si realment aquest fulanito que ha començat a seguir-te és client? És client ara o serà client d'aquí un any? Ara et segueix, però per què et segueix? Perquè li has generat interès i només per això. I te n'oblides d'ell. O vols tirar més el fil i te n'adones que aquesta persona està molt interessada en un producte, et prescriu, et comenta, et compra i segueix comprant. Doncs això és el que ens hem estat dedicant aquests anys. Aquí tenim mètriques molt bèsties que ens espanten una mica quan veiem l'evolució de la publicitat al mercat espanyol a xarxes socials, a mitjans tradicionals com la tele o la ràdio. Però què ens ha passat? Que quan parlem de l'impacte dels missatges, tenim molt clar que tota la publicitat té en compte les audiències, els impactes, l'abast, la freqüència, l'impacte que genera aquell anunci, la continuïtat, l'impacte mediàtic si aconseguim entrar a mitjans de comunicació. Podem saber moltes dades que abans teníem en compte amb mètriques televisives, per exemple, però què ens passa quan parlem amb un community manager i li preguntem aquest spot, aquest vídeo que has intentat viralitzar a xarxes socials i heu invertit 800 eurets, 800 euros per fer córrer amb un públic molt segmentat a través de Facebook i Instagram, si vols. Ha funcionat? I et diu que sí, o et diu que no ho sap, et diu que sí, que no li dona importància moltes vegades. I després li preguntem a aquest community manager o estratega digital, que ens agrada més parlar d'estratega digital, li preguntem, i tu què cobres al mes? I tu ets rentable, ets rendible a l'empresa? Cada mes cobres una nòmina, però tu realment què fas per l'empresa? Ets el portaveu, ets el Relacions Públiques Digital, ets qui administra el joc, sí, entenem molt bé quin és el valor i quina és la teva feina, però tu li demostres al propietari de la teva empresa que ets una peça imprescindible per generar negoci, perquè el propietari, els accionistes o qui sigui, vegi que aquella peça és clau i que aquest community manager, que em costa X euros al mes, X euros a l'any, al final de l'any em genera tants ingressos. Això és el que hem de fer els community managers o els estrategues digitals. Fins ara, i és que encara ens hi trobem molt, nosaltres formem a molts community managers que estan en actiu treballant de community managers. I de vegades et trobes una figura d'un community manager que sembla un administratiu. I no tinc res en compte amb els administratius, però el community manager ha de veure que té molt més valor que un administratiu, perquè no només administra una comunitat, té el poder de donar a conèixer moltes coses que passen a l'empresa. És la persona que representa l'empresa a les xarxes socials. És l'entès, és la persona que influencia la gent. És el professional de la comunicació a l'espai virtual. Per això, quan ens fixem en molts detalls de coses, accions que fa el community manager, ens adonem que la seva figura a poc va migrant. I sí, si agafem el diccionari i mirem què ha de fer un community manager, moltes vegades veiem que el community manager administra comunitats i això és el que ha de fer. Però l'empresa, la persona que el contracta, moltes vegades no és conscient que el community manager només administra comunitats. Jo vull que el community manager em faci vendre més, o vull que em millori el posicionament.
I aleshores el que estem fent és convertir el community manager en una estratega digital. Una persona que ha de saber de mètriques, que ha d'entendre l'estratègia de màrqueting, que ha de tenir gràcia amb les comunitats per crear-les, per mantenir-les i per fer que l'embut de conversió vagi cap a l'e-commerce o cap a la web o cap a una trucada telefònica. Però no oblidar-nos de que sí, el community manager ha generat la visita cap a l'empresa, cap a la web, i ja està, he fet la meva feina. No, interessa't. Gràcies a tu, community manager o estrateg digital, què factura la teva empresa? Gràcies a tu, potser l'empresa al final de l'any està facturant X diners. Posa't aquesta medalla i creu tu. Perquè moltes vegades quan parlem amb els community managers els hi expliquem, els hi ensenyem, però no s'ho acaben de creure. Algun li fa mandra, perquè és més feina pel community manager, estar a sobre de totes aquestes mètriques, que al final són els KPIs de tota la vida del màrqueting, veurem, després parlarem en detall de 3, 4 que afegim, són KPIs que ens afegim a la feina del community manager, però que li hauria de fer dormir més tranquil. Nosaltres parlem amb molts community managers i quan els fem la pregunta aquesta del milió de i què aportes tu a l'empresa? Ets imprescindible per l'empresa? No saben què contestar. Amb un somriure ens diuen que sí, però quan els preguntem però per què? Demostra-m'ho. Imagina't que el teu cap vingués aquí i digués que ha de fer una retallada i no l'has aportat al prou valor, no sap lo realment important que ets per l'empresa i retallarà amb tu. I no volem que retalli amb tu. El que volem és que expliquis tot el que fas i aportis el valor. El valor que realment fas, perquè al final el community manager és un relacions públiques. Doncs aquesta és la introducció que us volia fer. Ara, a poc anirem entrant a com calcular el ROI. És una bona pregunta. Dependrà molt de l'empresa. És possible, de vegades em pregunten, és possible calcular el ROI de l'empresa a través de les xarxes socials? Clar que és possible, però ens ho hem de creure, perquè de vegades hi ha mètriques, jo em discuteixo molt amb professionals del sector, que de vegades em diuen, ostres, és que tu estàs intentant agafar un indicador intangible i l'estàs intentant quantificar, com per exemple la fidelitat. La fidelitat, hi ha molta gent que pensa que és intangible, que no es pot mesurar, però clar, si ens ho portem al nostre terreny, evidentment que podem mesurar la fidelitat d'una persona que ha comprat a un e-commerce un dia. Si compra 2 dies, si compra 3 dies, i comencem a graduar l'índex de fidelitat, sabrem si aquella persona realment és fidel o no. Si compra un cop l'any, bueno, és fidel, però no m'interessa que compri un cop l'any, vull estimular més la compra. I aquestes són mètriques molt simples, són mètriques d'organització. Tenim la sort que els community managers, normalment quan els formem, són gent molt organitzada, gent molt estructurada, gent que no se li escapen les coses, que perquè no se li escapin les coses s'obliguen a ser molt organitzats. Doncs simplement el que intentem fer és donar-los una miqueta més de feina perquè puguin calcular mètriques, perquè puguin saber que, ostres, gràcies a la meva feina tenim tants clients que compren i generen tanta facturació. I després quins problemes ens trobem? Que quan hem format aquest community manager i sap mesurar el ROI, aquí tenim el problema amb els comercials, no? De qui és aquell client? Qui es posa la medalla? Aquella facturació que ha crescut és gràcies al community manager, ell diu que sí, el comercial diu que no, que és gràcies al comercial, el que ha fet el packaging diu que és gràcies al packaging, que està molt ben parit, que està molt ben dissenyat, i aquí doncs, hi ha una lluita de poder. Però el community manager ja està allà, que abans no hi era. Abans el community manager estava al despatx, generava contingut, mantenia comunitats i no entrava a discutir-se si aquell lead és seu o és del comercial o és del professional que porta temes de SEM, de publicitat digital. Ell també forma part d'aquesta discussió. I això és el que volem demostrar amb la feina del community manager quan està enfocat a resultats. Al final és simplement enfocar-se a resultats. Veure que la peça del community manager no és simplement una persona que fa atenció al client o administra una comunitat. A l'hora de veritat, què ens trobem també? Que quan estàs en aquesta posició, que un departament l'has de formar perquè sàpiga calcular el ROI o perquè faci molta atenció al client, ens hem adonat que de vegades hi ha empreses, normalment empreses grans, que agafen algú del departament d'atenció al client, el formen perquè sigui un bon community manager i simplement fa atenció al client des de les xarxes socials. Això és un altre món. I està molt bé que també sigui així, perquè des de les xarxes socials podem aprofitar per fer una atenció al client superacurada, cuidant molt la interacció amb l'usuari. Van néixer per això. Les xarxes socials, jo recordo el 2010, 2011, 2013, en plena crisi,
molts possibles clients que ens demanaven que el que volien era vendre a través de les xarxes. I els dèiem que no ho aconseguiríem. Gent que estava tancant l'empresa o estava escurçant despeses, que escurçava inversions importants en màrqueting i de cop feien el primer pas endavant en l'entorn digital però a través de les xarxes socials per vendre. I, hòstia, és que no vendrem. Vendrem potser d'aquí un any i mig, però ara mateix, que tu tens molta pressa, no ho aconseguirem. I hi havia algú que ho entenia, i hi havia altres que no ho entenien i al final passava el que he dit al principi. Comencen molt emocionats, comencen publicant molt, comencen molt animats i es van destrampant i van abandonant la publicació, el manteniment de les xarxes, el detall, acaben publicant per publicar, acaben compartint contingut que publiquen a Instagram, l'acaben compartint a Facebook, acaben repicant tot el contingut que poden per comoditat i al final, bueno, acaben abandonant. I això és el que no ha de passar. Amb tots aquests anys de lluita, perquè ha sigut una miqueta una lluita, sobretot una lluita pedagògica, perquè la nostra feina a l'agència de vegades és més de fer pedagogia que no pas d'executar social media plans. Estem tot el dia fent pedagogia i intentant fer entendre a clients que et poden dir qualsevol cosa, ostres, com pot ser que la meva filla a Instagram tingui més seguidors que nosaltres a l'empresa, no? I dius, bueno, anem a veure les fotos de la teva filla a la platja i anem a veure les fotos de l'empresa, no? I tenim, aquesta conversa és recurrent, que passa de tant en tant. Però de la mateixa manera que ens passa aquesta conversa, tenim altres converses, com per exemple, ostres, que des de HotSuite jo puc publicar totes les xarxes socials de cop. Sí, clar que les pots publicar. I des de Facebook pots programar publicacions, i des d'Instagram, ara ja també podem programar publicacions, però anem a fer bé la feina, perquè a cada xarxa social, si evolucionem bé, tindrem una comunitat diferent. I a cada xarxa social, probablement, quan tinguem volum, quan tinguem tràfic, quan tinguem interacció, podrem mesurar-la d'una forma diferent. I aquí és on se'ns complica tot, perquè el ROI a Facebook pot ser molt diferent al ROI que calcularem a través de LinkedIn. I cada empresa és un món també, per tant tot se'ns complica i els community managers es tornen bojos. Nosaltres abans fèiem moltes formacions a molts community managers de cop i ens adonàvem que teníem un problema greu. La teoria era molt fàcil, però quan entràvem a la pràctica cap community manager que teníem a la sala coincidia amb cap altre community manager, perquè eren de sectors diferents, eren d'empreses diferents, un tenia molt interès en una xarxa social diferent i a l'hora de la veritat, doncs, aquella formació servia de poc. I aleshores les formacions les intentem fer en company, les totalment adaptades i aleshores funcionen molt millor. Més coses importants. Anem a parlar de conceptes bàsics a l'hora d'estar a les xarxes. Disculpeu, que passo ràpid això. Tot això ho tindreu, si m'ho demaneu, ho tindreu. Important, el màrqueting ha canviat. Ens ha canviat i ha obligat a que el màrqueting digital sigui d'una manera, perquè tenim unes oportunitats que abans no teníem amb el màrqueting offline. Quan estem fent formacions de màrqueting, cada cop ja deixem de diferenciar què és el màrqueting offline i el màrqueting online. Ho intentem funcionar, perquè les campanyes que millor funcionen són les híbrides, les que pots fer una bustiada a un barri i en paral·lel estàs fent una campanya geolocalitzada a través d'Instagram. Aquestes són les campanyes que normalment funcionen millor. Però què ens passa? Per què estem obligats a fer aquest canvi? Perquè el digital ens ha donat coses que no ens havia donat mai a l'offline. Perquè tenim un canvi radical del consumidor. Jo recordo fa anys que treballava a una escola de negocis i al cap de setmana i fins i tot, sobretot al mes d'agost, no teníem visites a la web. I quan passava això era perquè no teníem smartphones, per tant, des del telèfon mòbil la gent no es connectava i se n'anava a la platja i estava a la platja, i anava a la muntanya i estava a la muntanya. No volien interaccionar amb nosaltres, o no podien. I aleshores a l'agost no hi havia feina. I recordo quan vaig muntar l'agència, els primers anys, els mesos d'agost, hi havia clients que no necessitaven treballar, perquè la gent encara no tenia mòbil, no tenia internet al mòbil. Però això, a través de les xarxes i a través del màrqueting digital, canvia exponencialment en molt pocs anys. Quan la gent està de vacances, depèn del sector, la gent, l'usuari, es connecta molt més. Estan molt més connectats, perquè quan estàs a la platja estàs estirat prenent el sol i potser estàs a Instagram fent fotos, o estàs buscant informació a Google, o estàs comprant a través d'Amazon. I això ens va molt bé, els que ens dediquem al màrqueting digital, perquè això vol dir que podem treballar tot l'any i podem vendre les 24 hores del dia els 7 dies de la setmana. I, per tant, les campanyes de màrqueting no s'han d'aturar al cap de setmana. Nosaltres ara dèiem molts clients que quan mirem el calendari editorial d'antics community managers, te n'adones que mai a la vida havien publicat un cap de setmana.
I és tan fàcil com anar a mirar les estadístiques i veure que la teva comunitat està igual de connectada el dissabte que el dimecres, estan igual de connectades a les 7 de la tarda que a les 11 del vespre, i dius, per què fas horari d'oficina? Per què publiques de dilluns a divendres de 9 a 6? Podem publicar al cap de setmana, i és que el bo és que podem programar-ho, ja no és com abans que havíem d'esperar el dissabte i el dissabte el community manager s'havia de connectar per fer una publicació. No, la programem, simplement el community manager observa que tingui una bona interacció, que no hi hagi un conflicte amb aquella publicació, i ja està, i seguim. Doncs tenim un canvi de conducta del consumidor brutal que ens obliga a que les empreses també canviïn. I n'hi ha que encara no han canviat. Hi ha moltes que no han canviat. Més coses, la irrupció de les noves plataformes. La gent ja no es connecta. Una cosa que a mi m'estranya molt i sempre poso... M'estranya, no? Quantes tablets van vendre al mercat català o al mercat espanyol fa 10 anys, fa 5 anys, fa 7 anys? Una brutalitat de tablets. Però quan anem a mirar Google Analytics i mirem des d'on visiten les nostres webs, les webs dels nostres clients, veiem que ningú visita les webs des de la tablet. Un 2%, un 3% de les visites són a través de la tablet, perquè els mòbils han crescut i la gent es connecta des del mòbil. Molt bé, doncs això és un canvi. I la gent, què fa amb aquelles tablets? Això m'ho pregunto jo moltes vegades. Què fa la gent amb aquella tablet que va comprar, amb aquell iPad tan xulo i tan car? Potser mira la tele des d'allà, no sé què fan, però no es connecten a internet. I això cada cop ens n'adonem més. Doncs les plataformes han canviat. La gent fa coses i farà coses diferents des de cada plataforma. Des del mòbil, des de la tablet, des de l'ordinador, des de les xarxes socials, des de qualsevol aplicació. Per tant, anem a tenir aquesta consciència, anem a saber com evoluciona la població, els nostres usuaris, i intentem adaptar-nos i moure'ns al seu costat. Mentre ells s'adapten i evolucionen, nosaltres hem de fer el mateix. Perquè les empreses normalment no som Coca-Cola i no som Apple, que diem una cosa i la gent ve corrents cap a nosaltres. Sobretot la PIME el que ha de fer és escoltar què fa la població, i si ara tothom deixa Instagram i se'n va a TikTok, doncs nosaltres hi hem d'anar al darrere. I no hem de ser els últims a arribar a TikTok. Jo recordo un client que fa anys ho petava molt fort a Facebook, ens anava molt bé a Facebook, cada publicació era unes interaccions brutals, molts comentaris, i acabàvem fent molta venda a través de Facebook, ens anava molt bé. I això devia ser cap al 2012. Però el 2012 vam tenir una migració brutal de gent, sobretot joves, cap a Instagram en aquell moment, i l'empresa no volia invertir més diners en màrqueting i, per tant, no volia obrir una xarxa social nova perquè allò l'obligava a mantenir i a invertir més diners perquè algú mantingués aquella xarxa. I què va passar? Que ens vam quedar sols. Aquest client publicàvem coses a Facebook i no hi havia interacció. Teníem una soledat brutal. I no estava entenent el client que és que el teu públic és jove, està a Instagram ara mateix. I nosaltres hem d'estar-hi allà. No, perquè jo ofereixo serveis, jo no tinc fotos, em costa molt publicar fotos perquè jo ofereixo serveis, i sempre estàvem al mateix, no? I què ens vam adonar? Que sí, que els joves havien marxat, però teníem una oportunitat. Qui s'havia quedat a Facebook a partir d'aquelles dates? I qui anava entrant? Gent adulta, els pares i les mares dels xavals que se'ns havien escapat a Instagram. Vam acabar convencent a la clienta per obrir un Instagram i vam arribar molt tard, però al final els resultats són bons. Però en comptes d'abandonar Facebook, el que vam fer va ser un canvi radical de calendari editorial, de continguts, per poder interactuar sobretot amb les mares dels nens que enviaven a aprendre anglès a l'estranger o de fer cursos a l'estranger. El missatge era molt diferent. A Instagram teníem diversió, a Facebook teníem més pedagogia, més acadèmia, més seguretat, més futur, etc. I ens va anar molt bé, però vam tenir un moment d'incertesa que va ser un any i mig. Vam tenir una incertesa durant un temps, de dir, ostres, tu què fem? Si no obrim Instagram estem acabats. I mentre nosaltres pensàvem i fotíem les mans al cap, ens anàvem adonant que cada cop hi havia usuaris que entraven a Facebook, però eren els pares d'aquells nens. Doncs anem a fer un canvi de calendari. I quan fas el canvi de calendari, per demostrar al client que sí, que ha sigut un encert fer aquest canvi de calendari, necessitem dades. Necessitem dades com, per exemple, les interaccions que aconseguim, les visites, el tràfic social, les visites que generem cap a la web. Et preguntem per què ens preocupa, et preguntem si la gent et truca i qui et truca, i quan et truquen i preguntes d'on venen,
volem que no diguin internet. Aquesta és la gran lluita que tenim. Els clients que venen, els preguntes per on venen i et diuen internet i es queden tan panxos els clients. No, internet és grandíssim. Necessitem saber si venen gràcies a la campanya d'Instagram, a una publicació que vam fer a LinkedIn, a diaris digitals on apareixem. Necessitem saber el camí, perquè si no perdem oportunitats, perquè estem no calculant el ROI, no calculant el retorn de la inversió, i el problema de no calcular el retorn de la inversió és que potser estàs fent coses que no saps si són productives. I la inèrcia et porta a fer-les, però arriba un moment que quan el client dubta «Ei, estem invertint bé els nostres diners?» Si tu no li dius «Evidentment que sí, perquè mira quantes mètriques, mira tot el que t'estem aconseguint», perdrem el client. O aquest client dirà que aquesta tasca no és important. Per això són importants les dades, les mètriques. Internet està ple de mètriques. En tenim més de les que volem. Si de vegades tenim més dades de les que podem assimilar, l'únic que hem de fer és buscar les dades que ens interessen. És el mateix que quan entrem a Google Analytics, fer una formació de Google Analytics i parlar de totes les mètriques, sortirem marejats segur. Però si tu ets un client que tens un e-commerce determinat i estàs fent una campanya a una població determinada per una segmentació determinada, ja saps quines són les dades que vols anar a buscar a Google Analytics. I vas ràpid. Vull veure d'on venen les visites, vull veure què és el que visiten, vull veure la permanència, vull veure el percentatge de rebot, vull veure 4 coses. I a partir d'aquestes 4 coses dormirem tranquils i sabrem que anem per bon camí. Més coses. Les mostres. Què ens costava abans tenir una mostra al carrer d'algú que pugui estar interessat en un producte que ofereix el nostre client o la nostra empresa? Valia molts diners i molt temps. Algú que estigui al carrer, que faci enquestes, que volqui tota aquesta informació a bases de dades i que analitzi. Dies, diners, hores, moltes hores. Ara no passa això. També passa, depèn del producte. Però a l'entorn digital som ràpids. Podem fer una enquesta gratuïta amb Google Forms, podem començar a dinamitzar-la a través de les xarxes, podem enviar newsletters a través de MailChimp gratis i tenim les dades en viu, en real, i podem tenir una quantitat, una mostra brutal, molt més elevada que si anem al portal de l'Àngel a fer enquestes. Molt elevada. I són reals, i són en directe, i ens ajuden a prendre decisions. Però hem de saber quines dades busquem. L'altre dia, amb un client discutíem perquè en un email marketing ens preguntava els camps que ell havia pensat que oferiria, i un dels camps que a nosaltres ens va estranyar molt era la condició, si està casat o era solter. I jo dic, tu per què vols saber si el teu client o possible client està solter o està casat? Faràs una comunicació diferent? I ens va dir que no ho sabia, però que tenia curiositat. I dius, hosti, mans al cap un altre cop. Si algú li pregunta si està casat o està solter i després no aportes una comunicació personalitzada, no li ofereixes un servei, no li dones alguna cosa mastegat que evidenciï que li has preguntat si està solter perquè el vols convidar a un viatge de singles a on sigui, doncs malament, molt malament. El que necessitem és saber què volem. I això li passa al community manager moltes vegades. Fa una publicació, per què l'has feta? Per complir. Perquè tens assignat que faràs 5 publicacions a la setmana i aquesta és la 5a i no estàs inspirat. Això passa. I quan li diem al community manager que una piulada a Twitter hi ha de dedicar 10 minuts, se n'en riu al principi, però després diu, hòstia, teníeu raó, he de dedicar minuts, no sé si 10 o 15, 20, però he de dedicar estona a analitzar molt bé quins hashtags utilitzaré, si mencionaré algú o no el mencionaré, quin objectiu té aquella publicació. Pensem-ho. Si ho pensem ho farem bé. Si no ho pensem és quan ens equivoquem, és quan tenim els problemes. El moment de la veritat. Google ens parla molt del MOD, el CMOD, que és el moment de la veritat. El moment que que els usuaris tenen un interès, necessiten comprar un producte, contractar un servei, el que vulgueu, però s'han de decantar i encara no saben decantar-se. Busquen informació a través de Google i nosaltres els hem de captar. I com els captem? És molt important que quan tinguin aquella necessitat, quan tinguin aquell desig de contractar-nos, ens busquin per Google i ens trobin els primers i aportem valor. Sempre hem d'aportar valor. Si no aportem valor, si comencem a tenir males ressenyes, si hi ha comentaris que diuen que això és una estafa, si no hi som, no existim. Per tant, en aquest moment és quan ens hem de posicionar i quan estem parlant de reputació. Però fixeu-vos que en el tercer step el que tenim és la fidelització, és l'experiència. Si aconseguim vendre productes, com passa, per exemple, amb la gent que compra el Wish, per exemple, productes que estèticament semblen molt xulos, o passa a AliExpress,
productes que estèticament semblen molt xulos, m'agraden a la pantalla, veig vídeos molt guapos d'aquell producte, el compro, m'arriba a casa i és una porqueria. Un comandament que no va bé, productes que no són bons. Estem fallant i mai més comprarà aquella persona i estem perdent oportunitat de negoci. Des de les xarxes socials, precisament, és aquest valor experiencial, si el producte és bo i el servei és de qualitat, que podem potenciar-ho, que podem demanar comentaris, que podem interactuar amb l'usuari, que podem convertir-lo en el protagonista, que podem interactuar amb ell, el mateix que fa un botiguer a una botiga de barri quan algú va a comprar i li pregunta coses i ell l'assessora, el fidelitza i li acaba venent el producte. Doncs això ho pot fer el community manager a molts quilòmetres de distància. Ràpidament, tota aquesta és la part que vull passar molt ràpid. Al final us deixo el meu correu i us ho envio si us interessa. Hem canviat moltíssim. A cada dispositiu fem coses molt diferents. Encara passa, no pensem en gent molt gran, però hi ha molta gent que, per exemple, si ara vull comprar un bitllet d'avió per anar a Londres, hi ha gent que no el compra des de l'aplicació del mòbil, s'espera a casa, es concentra i ho fa des de la web. Si sabem això, que això no és ser màgic, és simplement preguntar-li al client. I si no li volem preguntar, és simplement observar per on fan les reserves. Ostres, mira, les reserves les fan des de l'escriptori, des de l'ordinador. No les fan des del mòbil, no ho fan des de l'aplicació. No es baixen l'aplicació. Hosti, doncs, aprenem d'ells. No hem d'aprendre d'ells de nosaltres. Som nosaltres que hem d'aprendre dels usuaris i tenim totes les dades del món per aprendre d'ells. Ens adaptarem i ho aconseguirem i ens anirà molt bé. Coses importants de l'analítica web. Doncs dades imprescindibles que seran les medalles que es podrà posar probablement al Community Manager. Estirant el fil. Índex de cerques. Quanta gent busca coses relacionades amb nosaltres? I ens troben a nosaltres o troben a la competència? Doncs és el primer pas que hem de fer per millorar, que ens trobin a nosaltres. I probablement al Community Manager no li pertoca fer tot el SEO de la pàgina web o de l'e-commerce, però el Community Manager detectarà que hi ha una necessitat, que hi ha una possibilitat de millora. Hem de millorar el posicionament. SEO Specialist o SEO ISEM Specialist. Anem a arreglar el SEO de la web, anem a millorar, anem a fer que la gent ens trobi. Començarem a fer campanyes de publicitat. Les pot fer el Community Manager o les pot fer un altre company del departament de màrqueting. Però preocupem-nos perquè el CTR sigui alt, que la gent vegi aconseguir moltes visualitzacions d'aquell banner, però que la gent cliqui, que el convidi a clicar, perquè si no estem llançant els diners. Això sí que és feina directa al Community Manager 100%. Interacció amb els posts. Per què no mirem i observem l'evolució que tenen les nostres publicacions? Cada cop publiquem i la gent interactua menys amb nosaltres. Això ens passa, no? Això ens ho diuen molta gent que formem. És que cada cop veig que la gent interactua menys, a la gent li costa. Per què a la gent li costa? Potser és cosa teva, que estàs publicant coses que no li interessa a la teva comunitat. Què estàs publicant? Ensenya'm el calendari editorial. Per què fa 5 anys que publiques el mateix? Fa 5 anys vas analitzar la teva audiència i et vas adonar que el dia que publicaves els dimecres era el dia que funcionava millor. I la teva comunitat, 5 anys després, ha evolucionat perquè té 5 anys més, perquè fa coses que abans no feia, perquè has incorporat més comunitat, perquè hi ha comunitat que ha marxat, ha evolucionat i nosaltres no hem evolucionat. Aquí està el principal problema. Els plans de màrqueting digital, el social media plan que li diem, han d'estar vius. No podem fer un social media plan, aprovar-lo i estar tot un any tirant, com el típic pla de màrqueting d'una empresa, tirant d'aquell social media plan. Perquè les dades són en directe i la gent canvia. I ara apareix una notícia i la gent se'n va a un lloc. I ara cau Google o cau Facebook i la gent es baixa una aplicació i comença a interactuar des d'una altra aplicació. L'altre dia un client ens deia que quan va caure l'altre dia Facebook i WhatsApp no funcionava i Instagram no funcionava, els seus fills es comunicaven a través de Bizum. S'anaven intercanviant un cèntim amb un cèntim entre companys i anaven relacionant-se a través del Bizum, no? Dius, ostres, no se m'hauria ocorregut mai. Dius, doncs, és que això és el que hem de fer les empreses, estar al dia de qualsevol tecnologia, perquè imagineu-vos que aquests nois que han marxat al Bizum per interactuar, s'hi han sentit còmodes i ho han vist com un joc, i Bizum fa alguna cosa que estimula aquest intercanvi de cèntims a canvi de poder parlar com si fos un WhatsApp. Doncs nosaltres ens n'anem a Bizum i no tenim cap mena de por. Aprenem
Si som els primers o som dels primers, segur que ens equivocarem i la gent entendrà que estem per equivocar-nos. Però és que si arribem tard, si arribem quan tothom ja està a Bizum o està a TikTok, i arribem tard i comencem a interactuar malament, doncs estem fotuts. La gent s'interpretarà com una empresa que té mala reputació, que no està al dia. Molt important veure també la freqüència, cada quan la gent interactua amb nosaltres. Fixeu-vos que a les xarxes socials ja premien qui és l'usuari que li posen, per exemple, a Facebook un diamant, el fan més participatiu, el seguidor més participatiu. Detectem-lo. Si no tenim prou seguidors perquè aparegui el diamant, el community manager ha de saber. Aquesta és una altra pregunta que fem sempre. Qui és el teu millor fan? Volem el nom i cognom, no volem que te l'imaginis, perquè ja portes anys portant la comunitat. Has de conèixer la senyora Teresa o el senyor Ramon. Has de saber qui són, perquè aquests tios, aquestes persones, són les persones que ens prescriuen, que els hem de mimar. I com ells, el que hauríem de fer és multiplicar-los, que hi hagi molts més diamants, moltes més senyores Tereses i més senyors Ramons. I si això passa, tindrem una comunitat genial i anirà sola gairebé. El community manager simplement estimularà que tot circuli, que tot vagi bé i repartirà una mica el joc i analitzarà dades per veure si ha de canviar, que segur que haurà de canviar, però veurà quan ha de canviar. Els impactes amb el públic objectiu, evidentment, impactes. Quanta gent ens veu, quanta gent clica, quanta gent ve cap a la nostra web. Tenim moltíssimes mètriques. Me les vaig passant ràpid per anar on vull arribar, que si no, no arribarem. Tenim moltes dades a les xarxes socials que ens han d'ajudar a poder fer un mètode propi de cada una de les empreses. Nosaltres, sobretot jo m'hi vaig dedicar quan vaig estar començant el doctorat, el que feia era analitzar teòrics que tenen mètodes propis o que tenen fórmules que ens puguin ajudar a calcular el ROI. Els autors que més em van agradar i que crec que són els més importants, doncs tenim a Murdoch. Fixeu-vos que el que poso al costat són els indicadors que es recrea més, que es fixa més ell a l'hora de la veritat per poder saber si aquella xarxa social té un ROI positiu o negatiu. Objectius, identificar una sèrie de KPIs, establir estàndards de comparació. Ell el que feia més era comparar l'evolució d'un mes a un altre. Imagineu-vos, vull saber la interacció, si evoluciona favorablement o desfavorablement. Doncs ja tinc comparatius que m'ajuden a saber si vaig bé o malament. Berger i Lebrecht el que deien era sobretot calcular el volum. Ells volien generar molt tràfic, volen generar molt tràfic i a partir del tràfic sí que veuen l'evolució. Poden veure, per exemple, quins usuaris no només cliquen, sinó també comparteixen contingut, importantíssim. I després tenim el Bonson i el Radkai, que ens parlen de la popularitat, parlen més d'Instagramers, d'influencers, que aconsegueixen viralitzar contingut. Està molt bé, tots tenen raó, tots aporten un gra de sorra superimportant, però el que volíem fer nosaltres era aterrar aquests conceptes a la PIME catalana. I aleshores ens vam inventar un mètode propi, que és el Social Media Dinàmica Eficient, que ens vam agafar mètriques importants que funcionen, són les que diuen els autors consolidats, i les vam adaptar a les problemàtiques que teníem nosaltres amb els clients. Mètriques com, per exemple, el tràfic social és importantíssim, veure quantes visites en genera una acció a Instagram, però no ha de ser l'única mètrica que analitzem, perquè hi ha moltes més. I el que vam voler fer va ser agafar una mostra de 100 pimes, analitzar què feien, veure que moltes abandonaven, tot això ho teniu en els apunts que us enviaré, però l'únic que vam fer és agafar tots els mètodes, tots els conceptes, totes les mètriques que ells segueixen, els grans estudiosos, i afegir 3 conceptes. Afegim la prescripció, volem calcular amb els nostres clients qui prescriu, qui ens porta un client que ens porta un altre client, i li fem una campanya de fidelització i li fem una campanya de ticketing i sabem que aquest client ve gràcies a l'altre i per tant li farem un descompte en ell i li abonarem alguna cosa a l'altre. Molt fàcil de seguir, però que ens permet veure si a través de les xarxes aconseguim que aquesta comunitat es mogui. La fidelització, el que us deia abans, quantes vegades compra? I de vegades no cal només comprar. Quantes vegades entra al nostre blog, llegeix i redacta un comentari? És molt fàcil d'averiguar això, és simplement estar-hi a sobre. I després aquí teníem el gran conflicte amb altres professionals del món del màrqueting, la reputació. Ens deien, hosti, la reputació i la fidelització són intangibles, no em serveix